Us en recordeu el triangle de les Bermudes? Sí, era aquell triangle on es deia que desapareixien vaixells i avions quan entraven. És a dir, entraven i després no sortien. Desapareixien misteriosament. És un triangle que, de fet, existeix realment. Està entre la costa de Florida, Costa Rica i unes illes que es diuen Bermudes, que d'aquí ve el nom. Bé, és un triangle pràcticament equilàter. Vosaltres us creieu aquesta història? És a dir, us creieu que pugui desaparèixer un vaixell, un avió, sense res? Jo us haig de dir que, sincerament, soc científic i no m'ho acabava de creure. I per això vaig fer un experiment que vull compartir amb tots vosaltres. Mireu, aquest és l'experiment que vaig fer. Us heu d'imaginar que això és el triangle de les Bermudes, que, com hem dit, és un triangle pràcticament equilàter. Aquí està simbolitzat amb cigrons. Llavors contem cada costat. 4 i 2, 6, 6 i 3, 9 i 4, 13. 4 i 3, 7, 9, 13. 4 i 2, 6, 6 i 3, 9, 9 i 4, 13. Això són com les portes d'entrada, són les rutes per entrar al triangle de les Bermudes. Ens hem d'imaginar que aquest petit cigronet és un vaixell que entra. Llavors podria entrar, per exemple, per una de les portes. Anem a posar-lo aquí. Clar, jo estava a casa sol quan vaig fer això. Llavors em vaig assegurar que estava exactament aquí. Per això hem de comptar. 4 i 3, 7. 7 i 3, 10. 10 i 4, 14. Està aquí. Aquí no. 4 i 2, 6. 6 i 3, 9. 9 i 4, 13. Però llavors, quan vaig posar el cigró, les llums de casa van començar a pampallugar i els cigrons es van començar a moure sols, d'aquesta manera, un cap al costat, un cap a l'altre. Van començar tots a moure's d'aquesta manera, fins un moment que es van aturar de cop. Plum! Jo vaig pensar, què ha passat aquí? I vaig comptar. 4 i 3, 7. 7 i 3, 10. 10 i 3, 13. Aquí no està. 3 i 3, 6. 6 i 3, 9. 9 i 4, 13. Aquí tampoc està. 4 i 2, 6. 6 i 3, 9. 9 i 4, 13. Aquí tampoc està. Quan vaig arribar a aquest moment, vaig dir, bueno, quan a nosaltres, el científic, en un experiment passa una cosa estranya, el que hem de fer és tornar a repetir-ho. Llavors vaig agafar un altre cigró, un altre vaixell que entrava per una altra porta. Per exemple, aquí. Ara em vaig assegurar del cert que hi era aquí. Vaig comptar a consciència. 4 i 3, 7. 7 i 3, 10. 10 i 4, 14. No pot fallar. Està aquí. És evident que aquí no està. 4 i 3, 7. 7 i 3, 9. 10. 10 i 3, 13. Aquí no hi és. Però llavors, quan vaig deixar el cigró, les llums de casa van començar a pampallugar i els cigrons es van començar a moure, sols, absolutament sols d'aquesta manera, fins que va arribar un moment que es van aturar tots. No teníem res. Què va passar? Vaig comptar un altre cop amb una mica de por. 3 i 2, 5. 5 i 4, 9. 9 i 4, 13. Aquí no hi és. 4 i 2, 6. 6 i 4, 10. 10 i 3, 13. Aquí tampoc hi és. 3 i 3, 6. 6 i 4, 10. 10 i 3, 13. Aquí tampoc hi és. Mare meva, què està passant? Em vaig començar a sentir una mica de por i el cor se'm va accelerar. I per una última vegada ho vaig intentar. I ara vaig començar a posar el cigró en un altre lloc, aquí a la cantonada, per veure què podia passar. Em vaig assegurar del cert que estava aquí. 4 i 4, 8. 8 i 3, 11. 11 i 4, 13. I és aquí, 14. I és aquí, el cigró hi és. Evidentment, aquí no. 3 i 4, 7. 7 i 2, 9. I 3, 13. Estava aquí. Però llavors les llums van començar a pampallugar i els cigrons es van començar a moure, tots sols, d'aquesta manera tan estranya, com si fos un ball, i de cop i volta les llums es van encendre. Jo no tenia res a les mans i vaig començar a comptar. 2 i 4, 6. 6 i 4, 10 i 3, 13. Aquí no hi és. 3 i 3, 6.
6 i 3, 9, 9 i 4, 13, aquí tampoc hi és. 4 i 3, 7, 7 i 4, 11, 11 i 2, 13, aquí tampoc hi és. I llavors vaig dir, jo marxo perquè això ja m'està començant a fer una mica de por.